La carretera nacional 232 romandrà tancada al trànsit de vehicles des de les 11 de la nit d'aquest dijous, dia 10, i fins a les 6 del matí del divendres, dia 11. El motiu és una actuació de reparació al pont de la Bota. Per tant, totes les persones que hagin de passar per la 232 en la nit del dijous al divendres hauran d'optar per la variant de Catí. La Diputació de Castelló atén finalment la demanda dels municipis de la zona 1 respecte al servei de recollida de residus. Amb l'adjudicació de la seva gestió a l'empresa actual, aquest servei havia reduït la freqüència de recollida. Representants municipals de molts pobles de les nostres comarques han mantingut diverses reunions amb els tècnics de la Diputació per tal d'abordar el problema i finalment han aconseguit que s'escolten les seues demandes. Tot a punt per al Com Sona l'ESO 2018 d'Amposta. El gran moment s'acosta i només falten dos dies. 24 alumnes de l'IES Els Ports marxen avui mateix cap a Amposta per assistir als darrers assajos de l'actuació que duran a terme aquest divendres. La cita tindrà lloc, per tant, aquest divendres, dia 11, a Amposta i comptarà, com sempre, amb una espectacular posada en escena amb més de 1.500 joves provinents de 70 instituts diferents. Vilafranca aposta per posar en relleu el patrimoni rupestre descobert recentment. Una de les troballes data de fa 3 anys i l'altra només d'un any i mig. Així ens ho ha fet saber l'alcalde Òscar Tena en l'entrevista que s'emetrà aquesta nit a les 10 a Nord, la televisió comarcal. L'alcalde ha revelat la ubicació d'aquestes troballes. Estan a la zona del riu Montlleó. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimecres, 9 de maig. Comencem. La carretera nacional 232 romandrà tancada al trànsit de vehicles des de les 11 de la nit d'aquest dijous, dia 10, i fins a les 6 del matí del divendres, dia 11. L'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès, explica que el motiu del tall és una reparació al pont de la Bota, referent a les obres que ja es van dur a terme després de l'accident que va patir un camió i que res tenen a veure amb les obres que estan pendents a la Nacional. Per tant, totes les persones que hagin de passar per la 232 en la nit del dijous al divendres hauran d'optar per la variant de Catí. La Diputació de Castelló atén finalment la demanda dels municipis de la zona 1 respecte al servei de recollida de residus. Amb la revisió de les freqüències, el servei ha quedat pràcticament igual que com estava abans que s'adjudicara la seva gestió a la nova empresa. Fins i tot, alguns municipis s'han vist beneficiats perquè han augmentat els dies de recollida. La Diputació de Castelló atén finalment la demanda dels municipis de la zona 1 respecte al servei de recollida de residus. Amb l'adjudicació de la seva gestió a l'empresa actual, aquest servei havia reduït les freqüències de recollida. Això suposava l'acumulació de residus als containers durant massa temps, una problemàtica que s'intensificava en els mesos de més calor. Representants municipals de molts de pobles de les nostres comarques van mantenir diverses reunions amb els tècnics de la Diputació per tal d'abordar el problema i, finalment, han aconseguit que s'escoltaren les seves demandes. Ja ens sentim un poc satisfets de la forma que s'ha fet el reparto, però la veritat és que ha sigut una lucha durant un temps, una lucha forta, perquè la Diputació va licitar les mesures. L'empresa que s'ho va quedar va fer una baixa molt important, una baixa que jo inclús trataria de temerària, perquè va baixar en un 20, entre un 20 i un 25% el pressupost que hi havia de l'anterior, però la sorpresa dels municipis va ser que aquesta baixa temerària repercutia en la freqüència de la recollida i en cap moment repercutia en el preu de la recollida. Vam dir que nosaltres no consentiríem de cap manera perquè hi havia una sèrie de poblacions entre mitges, per exemple, com érem, crec que eren Culla, Forcall i Cintorres, que pràcticament passàvem de 3 dies en la temporada baixa de recollida a un dia només. Amb la revisió de les freqüències, el servei de recollida de residus ha quedat pràcticament igual com estava abans que s'adjudicara la seva gestió a la nova empresa. Fins i tot, alguns municipis s'han vist beneficiats perquè han augmentat els dies de recollida. El que sí que és veritat que a les poblacions més menudes es mantenia pràcticament la mateixa freqüència i ara han eixit un poc beneficiades perquè crec que en temporada baixa algunes tenien només un dia de recollida i ara passaran a dos i la temporada alta passaran a 3 dies.
Ja dic, ara ens sentim satisfets, però la veritat és que alguns municipis com Morella, Villafranca, Forcall, Cint, Torres, Culla, Benassal, que són poc de l'àrea de 21 municipis, les freqüències de recollida baixen d'una forma temerària, pensem, perquè a veure, així estem parlant que la temporada alta sols està considerada pràcticament Setmana Santa, una setmana a Nadal i després juliol i agost, però si hi ha moltes temporades, per exemple, el juny, que ja fa una calor important, inclús al setembre fa una calor important, entonces, claro, tindre un dia només de recollida de basures, un dia a la setmana, era una verdadera barbaritat, perquè si aquesta basura tu la depositaves als contenedors, evidentment els contenedors el que feien era insuportable, però imagina't si l'havíem de tindre dins de casa. Una baixada del servei que, a més, no repercutirà en el rebut dels residus. Els veïns continuaven pagant el mateix i patien una reducció del servei de fins al 30%. Que vam estar reunits en diferents reunions que vam tindre en tècnics de Diputació, ells ens deien que farien lo impossible i nosaltres vam dir que no, que de cap manera acceptaríem que hi hagués aquesta baixada tan important, perquè a més, si haguem vist que repercutien el residu de la basura, haguem pensat que, bueno, mira, mal que bé, és una aberració que ens baixa la recollida, però com a mínim veurem com el rebut de la basura baixa, però no, resulta que el rebut no baixa absolutament, i la freqüència ens queda, ja et dic, alguns municipis en el 30% de lo que teníem. D'esta manera, als municipis més menuts els correspon este servei 2 dies a la setmana en temporada baixa i 3 dies en temporada alta. Pel que fa als pobles més grans, el servei es prestarà 3 dies en temporada baixa i 4 en temporada alta. 24 alumnes de l'IES dels Ports marxen avui mateix cap a Amposta per assistir als darrers assajos de l'actuació del Com Sona l'ESO. La cita tindrà lloc aquest divendres, dia 11, a Amposta, i comptarà, com sempre, amb una espectacular posada en escena amb més de 1.500 joves provinents de 70 instituts diferents. Max Planck versus Medusa, volum 4, és l'obra escollida per a l'edició d'enguany. La temàtica són els còmics de Marvel i els alumnes de l'IES dels Ports interpreten a Medusa, que és el paper protagonista. Max Planck versus Medusa, volum 4, és l'obra escollida enguany per a una nova edició de Com sona l'ESO, que tindrà lloc aquest divendres 11 de maig a Amposta, Tarragona. Es tracta, com sempre, d'una espectacular posada en escena per a la representació de l'obra, que comptarà amb més de 1.500 persones provinents de 70 instituts diferents. Doncs estem treballant paregut a l'any passat. L'obra es diu Max Planck versus Medusa, volumen 4, i es tracta en fer una història de còmic a l'estil dels còmics de Marvel dels 60 i volem donar un espectacle que sigui més global que altres anys on predomina la llum, el color, el ball i tot a parts iguals. No tant música enguany, sinó més un poquet un espectacle més global. Encara que l'espectacle de Com sona l'ESO es celebra a les acaballes del curs, el treball i assajos a l'IES dels Ports al voltant de l'actuació es remunten una bona temporada enrere. Les primeres proves les van fer abans de Nadal, però bàsicament estem treballant des de gener, quan van tornar de vacances, i això estem treballant els dimecres, tota la gent, i després tenim un grup més reduït de cor menut que treballa també els dilluns. I últimament pues, estem treballant dilluns, dimecres i divendres, perquè clar, l'exigència és màxima i les coses pues, han de fer bé. Max Planck versus Medusa, volum 4, comptarà amb la participació d'un cor gran i un altre molt més reduït, de només 20 persones. La interpretació dels alumnes morellans es centra en un dels personatges protagonistes. No, nosaltres ens encarreguem enguany de portar els nostres alumnes al cor gran i alguns d'ells al cor menut. Enguany no tenim gent que hagi tocat a la banda, per tant, estem, enguany tots cantem i formarem part del cor del Com sona l'ESO, que interpretem el personatge principal que es diu Medusa. Aquest mateix dimecres, els alumnes i professors de l'IES dels Ports parteixen cap a Amposta, on tindran lloc diferents assajos abans de la gran cita de divendres. Doncs anem el dimecres dia 9 i aquesta vesprada tenim una actuació de Baix de Rogle a les 8 de la vesprada i que esteu convidats a vindre, lògicament, i després el concert per al qual ens preparem, que serà el divendres a les 10 de la nit. I també esteu convidats a vindre, perquè enguany pues, és molt proper de Morella i és prou fàcil anar. Altres anys és més complicat. Alguns dels alumnes de l'IES dels Ports formen part del cor menut a l'espectacle Max Planck versus Medusa, comptant aquest cor amb una funció diferent a l'altre.
Pues som un grup d'unes 20 persones, crec que som, i la nostra funció és pues, estar en la part de davant de l'escenari amb un micro per persona per a que se sentisque més l'obra i per a que això quede gravat als discos. Aquest cor ha comptat també amb altres assajos durant la setmana, a banda dels que han realitzat tot el grup d'alumnes de Lies els Ports. Pues ensaiem més o menys una vegada més per setmana, a part dels assajos en tot el cor, i ens centrem més en afinació i a tres coses més específiques. Els alumnes del cor gran també han realitzat un complet treball d'assajos per a l'actuació global de divendres a Amposta. Estem ensaiant unes còrios, uns cants, i això estem practicant i a veure si ens ho passem bé. Per a alguns alumnes, aquesta és la primera participació a Com sona l'ESO, si bé altres ja van participar a l'edició de l'any passat. En la meva part sí, he practicat més vegades, però hi ha gent del cor gran o del cor menut que sí que ha participat més anys. Tot a punt per al Com sona l'ESO 2018 d'Amposta. El gran moment s'acosta i només falten ja dos dies. Els alumnes de Lies els Ports de Morella marxen cap a Amposta amb molta il·lusió i ganes de passar-ho molt bé amb aquesta gran experiència musical. Vilafranca aposta per posar en relleu el patrimoni rupestre descobert recentment. Una de les troballes data de fa 3 anys i l'altra només d'un any i mig. Així ens ho ha fet saber l'alcalde Òscar Tena en l'entrevista que s'emetrà aquesta nit a les 10 a Nord, la televisió comarcal. Fins ara, des de l'Ajuntament, havien optat per no rellevar l'enclavament on estan situades per a protegir-les. I ara, ja fa uns mesos que des del consistori s'han dut a terme les obres de protecció d'aquestes pintures. Els dos jaciments estan situats a la zona del riu Montlleó, una zona molt inaccessible i desconeguda, ja que no hi ha cap pista que arribi fins a aquest racó del terme. Existeixen, això sí, dos camins molt antics a través dels quals es pot arribar a peu. Aquesta mateixa setmana comencen els treballs de neteja per part dels membres del taller d'ocupació de Cinc Torres. I tan pront estiguen acabades aquestes actuacions, es duran a terme visites guiades per a donar a conèixer aquest patrimoni. És que és impossible arribar per senda a les mateixes pintures perquè n'hi ha que anar per el barranc. Ara mateix, aquesta baixant el riu, no se pot accedir, perquè l'accés és el riu. Con la qual cosa, bueno, per això estaven tan amagades, no s'havien descobert, tenim tota una explicació, no? Però realment val la pena perquè és un lloc màgic, és un lloc especial i en les pintures patrimoni mundial doncs, encara més fantàstic, no? I Vilafranca ha acollit la presentació del llibre L'Aules caceria en los distritos, de Gemma Cardera. Ella és psicòloga judicial i ha treballat en diferents problemàtiques com l'assetjament escolar, per exemple. En aquesta ocasió presenta una novel·la sobre la màfia que governa una ciutat. La mateixa autora ens explica quin és el subtext que hi ha darrere de tota aquesta història. Aquesta novel·la va sobre una ciutat que sempre ha viscut molt bé, és molt pacífica, i entra la màfia a governar. Entre el govern, i la ciutat cau derruïda en pobresa, en desolació. Comencen a crear-se xicotetes bandes per a rebel·lar-se i intentar acabar en este govern que tan mal està fent en aquesta història. El subtext més que res és que moltes vegades tenim que acatar unes lleis que no ens pareixen justes o que no ens agrada perquè tenim un govern que així no ho decidís. En aquesta història els dos protagonistes són els caçadors i se veuen en la crucijada de protegir als ciutadans i complir unes lleis que moltes vegades són absurdes. I jo crec que moltes vegades en la vida real passa exactament el mateix. I finalment van arribar les esperades tronades d'ahir a la vesprada. L'aigua no es va repartir de la mateixa manera a tota la comarca. En algunes zones no han estat més que un parell de litres els que han caigut. A Morella, en canvi, van ser 8,4 litres que es van recollir en apenes uns minuts que va durar la tronada. Les imatges de les costes que han deixat aquesta aigua són tan espectaculars com en altres ocasions. Donem pas ara a la secció d'esports de la mà del nostre company Víctor Tena, que avui ens parla de frontenis i de futbol sala femení. Hola, Víctor. Hola, Alba. Entrem en el temps de l'esport per a parlar de frontenis i de futbol sala femení en este dimecres, repassar els resultats dels partits del cap de setmana. Recta final a les competicions, algunes d'elles com el futbol regional ja acabat, últimes jornades també per al futbol base, al igual que per al frontenis, que en el cas de la Copa de la Divisió d'Honor encara està jugant-se la lligueta, però a la segona divisió provincial s'estan jugant les semifinals i amb peu i mig el Vilafranca ve a la final de Copa. Derrota en este cas per a les xiques del futbol sala femení.
En frontenis a la Copa de la Divisió d'Honor, Vilafranca 1, Tenis Uxó 2. Un resultat que complica una miqueta la situació classificatòria del Vilafranca A en este grup de la Copa. Només queda una jornada per acabar. El Vilafranca A, que busque ser un dels dos primers del grup de 4 per a intentar estar a les semifinals, i evidentment esta derrota 1-2 contra el Tenis Uxó compliqui un poc les coses. A la Copa de la Segona Divisió Provincial es disputava el partit d'anada de les semifinals de la Copa amb una brillant victòria del Vilafranca B, que posa peu i mig en la final de la Copa a la Segona Divisió Provincial. Resultat molt contundent, el Calatén B 0, Vilafranca B 3. Este proper dissabte es disputarà la tornada al frontó municipal de Vilafranca i pràcticament guanyant una victòria el Vilafranca B, guanyant una de les tres partides, el Vilafranca B estaria a la final de Copa. Va ser tercer a la Lliga i el fet d'arribar a la final de la Copa i intentar guanyar-la, pues, evidentment certifica una gran temporada del Vilafranca B de frontenis. I en futbol sala femení, a la Lliga Autonòmica, el Vilafranca Futbol Sala, que va perdre 4-0 en la seva visita al Futbol Sala La Mar Bisontes Benicàssim. El partit es jugava diumenge pel matí al pavelló esportiu de Benicàssim en eixe marcador. Futbol Sala La Mar Bisontes Benicàssim 4, Futbol Sala Vilafranca 0. Per tant, este és el repàs de frontenis i futbol sala femení del passat cap de setmana. Gràcies, Víctor, i fins ací apleguem avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, Esport Ràdio Cadena Ser, el 89.0, i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Tanquem avui el nostre informatiu felicitant els músics de la nostra comarca, especialment els de Vilafranca, que han quedat primers al certamen provincial de bandes. Es deixem amb les imatges que ens han fet arribar. Salut i sort! Este dimarts, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 20,5 graus i mínima de 8,9 graus la passada matinada. Precipitació de 8,4 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 18,5 graus i una mínima, la matinada de dimarts a dimecres, de 6,5 graus. Precipitació de 7,3 litres per metre quadrat. A Cintorres, temperatura màxima de 19,9 graus i mínima de 8,7. Precipitació de 3,8 litres per metre quadrat. A Portell, la temperatura màxima va ser de 19,7 graus i la mínima de 8,3. Precipitació d'un litre per metre quadrat, mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la màxima va ser de 17 graus i la mínima d'aquesta matinada ha marcat 6,8. Precipitació d'un litre per metre quadrat. Per dijous s'espera una jornada amb domini del sol i comptant amb la presència de núvols. Lleuger descens de les temperatures màximes i mínimes sense canvis, amb vents fluixos o moderats de component nord. Per divendres l'ambient s'espera similar, amb màximes que tornen a pujar. Sembla que dissabte poden tornar les tronades.